Terminus és una estació de treball en línia per a la terminologia. La seva característica principal i més innovadora és que incorpora en una única plataforma tota la cadena de treball terminològic, d'acord amb el que estableix la teoria comunicativa de la terminologia. Aquesta concepció comunicativa es basa en la detecció de termes en textos especialitzats des d'un punt de vista lingüístic. Terminus integra la gestió de corpus i de terminologia de manera que permet desenvolupar totes les fases del treball terminològic, des de la definició del treball fins a l'edició del glossari en diversos formats, digitals o en paper, passant per la cerca, la constitució i l'exploració de corpus textuals, l'extracció de termes i la creació i el manteniment de bases de dades. Terminus té dos nivells d'ús, com a administrador i com a usuari. D'una banda, l'administrador s'encarrega de crear i gestionar els grups de treball i de dissenyar les entrades dels glossaris, és a dir, decideix quines categories de dades han d'incloure d'acord amb els objectius, les funcions i els destinataris de cada glossari. D'altra banda, l'usuari és qui realment s'encarrega d'elaborar el glossari terminològic. Busca documentació, analitza els corpus, n'extreu els termes, els incorpora en el glossari i completa la informació de les entrades amb contextos, definicions, equivalents, sinònims i altres dades. Terminus es pot aplicar en contextos diversos, no només en l'àmbit de la terminologia, sinó també en lexicografia, en neologia, en traducció especialitzada i en lingüística de corpus. Com que permet tant el treball individual com el treball en equip, els seus usuaris poden ser diversos, des de terminòlegs i traductors professionals fins a grups de recerca i estudiants en formació. Per aquest motiu, es pot adquirir Terminus a partir de diferents llicències d'ús, que s'adapten a les funcions que ha de desenvolupar cada col·lectiu. Llicències individuals, per a professionals de la traducció i la terminologia. Llicències de grup, per a grups de recerca o serveis lingüístics. I llicències acadèmiques per a la formació universitària en terminologia. En el Departamento de Traducción de la Universidad de Salamanca llevamos utilizando Terminus 5 cursos y la experiencia que tenemos hasta este momento es muy positiva, en el sentido de que nos ha permitido ahorrar mucho tiempo, nos ha permitido trabajar algunas estrategias con los alumnos, muy útiles desde luego, porque hemos podido, por ejemplo, trabajar toda la cuestión de la selección y la detección de términos de una manera que la verdad ha sido muy positiva. I had the opportunity to work with Terminus while attending the online Master in Terminology offered by the Institute for Applied Linguistics at Pompeu Fabra University. I definitely appreciated its flexibility in creating terminology projects. It is very user-friendly, you easily get familiar with its features, and it also allows uploading texts in different formats, including PDFs. I think it helps develop logical thinking and mental order in the elaboration of selection procedures, in the organization of texts, and in the presentation of data. And that's why I decided to introduce my students to this experience. And I started to use Terminus in the lab sessions of the translation courses I teach at Roma Tre University. La interfície de Terminus està disponible en català, castellà, anglès i francès. I el sistema permet treballar en moltes llengües més. Alemany, italià, portuguès, danès... Us animem a descobrir Terminus 2.0 a partir de la versió demo disponible al web.